Hola i benvinguda al meu taller. Avui aprendràs a fer un quadernet com aquests amb la costura de cadeneta. Ja veuràs que fàcil és. Som-hi! Doncs mireu, això és el que necessitareu per fer aquesta llibreta cosida. És primer una taula de tall per no fer malbé la taula. Després utilitzarem 2 o 3 capes de goma eva. Això és el que utilitzo jo perquè sigui una superfície tova. Vale? Després, això és el que formarà la nostra llibreta. Tenim 12 fulls, que poden ser 12, 15, 20, depenent del gruix del paper. Jo utilitzo aquest paper, que és ecològic i reciclat, de 100 grams. D'aquesta manera, a l'hora d'escriure amb pilot, pluma, rotulador, no traspassa, vale? Pots fer amb marcadors i tal. Després, per les tapes del quadern, en aquest cas he agafat aquest paper craft, és de 140 grams. Jo recomano que no sigui molt més gruixut, potser fins a 200 grams. I si és més prim, doncs protegirà menys els fulls. Entre 120 i 200 grams, supercorrecte. Vale? Després necessitem unes tisores, necessitem un ponxó, necessitem... Bueno, això en aquest cas, en aquest primer projecte, no és imprescindible, però us ho recomano perquè va molt bé per a tot. És una plegadera. Vale? N'hi ha de moltes maneres, de moltes formes, per mi aquesta és la ideal. Després, una agulla, en aquest cas és curva, però aquest quadern també podem fer amb una agulla recta. 2 pincetes per començar, un fil, aquest fil també pot ser qualsevol fil, ha de ser un fil que us passi per el forat de l'agulla. Vale? Aquest en concret és una mica gruixudet perquè es vegi bé la forma de la costura que farem, però pot ser qualsevol fil, la veritat, pot ser un fil prim, de punt de creu, jo què sé, pot ser qualsevol fil. Com més gruixudet és, més bonica queda la forma de la costura. Després un llapis i un regle, res més. Bé, doncs, aviam, el primer que has de fer és treurem la goma eva d'aquí i agafem un dels fulls que formaran el teu quadern i el dobleguem per la meitat. El doblegues així. Si això te queda alineat i això te queda alineat, ja és pràcticament segur que quan facis així te quedi per la meitat exacta. Vale? Llavors, ara marcarem aquí els punts per on volem que passi el fil. Llavors agafem el regle. A veure, aquests punts els pots fer on tu vulguis. Jo recomano que des del límit aquest fins al primer forat hi hagi més o menys 1,5 centímetres, com a mínim, o sigui que no quedi molt a la punta ni molt cap aquí. I el mateix en aquest costat, ¿vale? Per mi l'ideal és 1,5 centímetres. Doncs els marquem. 1,5 i 1,5. Llavors, quan tens aquesta distància, en aquest cas, que quedarà un format A5, te queden aquests 18 centímetres d'aquí fins aquí, això ho pots distribuir de la manera que tu vulguis. Jo avui, ara, amb aquest quadern, ho faré amb distàncies de 3 centímetres cada una. Per tant, marco a 3, des d'aquest punt d'aquí. 3, 6, 9, 12 i 15. Vale? Aleshores, però ja et dic, això és lliure. Els pots fer amb la mateixa distància, més estret, més separats, uns junts i els altres separats, com vulguis. Vale? Aleshores, quan ja tenim aquestes marquetes fetes, el que fem és, això simplement serà la plantilla. Llavors agafes el plec de fulls i la tapa, doncs això anirà així. Vale? Quan estigui acabat ho doblegarem així, això serà el quadernet. Per tant, això serà la tapa i això serà l'interior. Posem la plantilla, ara en aquest moment la posem aquí al damunt, després ja la traurem, però en aquest moment la posem aquí al damunt, vale? Per saber on hem de foradar. Aleshores, això, ara ho hem d'alinear, que quedi tot ben alineat, vale? Al seu lloc. Llavors, si és la primera vegada que ho fas i tens por que se te moguin, doncs agafem una pinceta i ho col·loquem aquí per que quedi tot al seu lloc i que mentre forades no se te moguin els fulls. Després ja veuràs que amb la pràctica això no te caldrà. Llavors, sobretot, ara,
Si punxéssim aquí damunt, ens costaria molt de travessar tot això, si ho fem damunt d'una superfície dura. Llavors, el que hem de fer és posar algo tou. Pot ser un suro, pot ser un, jo què sé, polespany, pot ser goma era. Jo poso 3 capetes de goma era, lo que sigui. Segurament hi ha més material que al mercat, però vamos, jo ho faré amb això i me va molt bé. Aleshores, col·loquem això damunt de la goma era i agafem el punxó. Llavors hem d'anar foradant cada marqueta. El punxó ha d'anar perpendicular a les pàgines, o sigui, ni així, ni aixà, ni aixú, no, recte, recte cap aquí. Llavors, hem de foradar a la marca i que estigui a la vista central. Agafem i punxem fins al fondo. Punxem, punxem, punxem tots els forats. Llavors, ara treus els pinces i aquesta plantilla, que també ho podem treure ja, i de fet la planxa aquesta també ja la podem treure. Ja no mos cal. Aleshores, aquesta plantilla la podem aprofitar i col·locar-la, veus? Aquí, com a just davall de la cartolina que farà de tapa. Com que ho han fet superben alineadet, ara tots els forats ens coincidiran. Veus que jo forado de fora cap a dintre. Per què? Perquè quan tu forades amb el punxó, la part per on entra el punxó queda fineta, queda un foradet bonic, però la part per on surt el punxó fa aquest cràter. I aquest cràter no el volem aquí fora, el volem a dins, que no es vegi. Ja ho tenim això foradat. Bé, doncs ara agafarem ja el fil i l'agulla. Quant fil necessitem? Doncs mira, necessitem 3 vegades aquesta alçada i una miqueteta més per si un cas. 1, 2, 3, farem 3 i mig. Tenim la tisora i ja podem enfilar l'agulla. On tinc l'agulla? Llavors, per enfilar aquestes agulles, amb aquest fil tan gruixut, si tens un fil prim, doncs no tindràs problema, però si et vas anar un fil d'aquest per enquadernat, que són més gruixudets, te recomano que per enfilar, que a vegades costa una mica, perquè realment és bastant gruixut, primer ho xafem una mica, pot ser amb la plegadera, amb una tisora, amb la ungla, xafeu com vulguis, xafem així i ho posem aquí, entre els dos dits, la part oveta, no a la punteta, aquí a la part oveta, que és d'enfoc, espero que ho veus. A veure, aquí i ara encarem l'agulla i, veus? Normalment passa de seguida, a vegades falla, I ja tenim això enfilat, deixem aquest trosset aquí i a la punta llarga, a la punta llarga hi fem un nuset a la punta. Bé, aquest nuset, veus? Un nuset. Suficient. Si és possible que a l'hora de foradar us hagi quedat un forat una mica petit per lo que és el cap de l'agulla aquesta. Depèn de l'agulla que estiguis fent o no. Si creus que t'ha quedat petit, agafes el punxó i travesses els forats per fer-los més grossets. Això t'ho recomano perquè així a l'hora de cosir ho faràs més còmodament. I així, acabant-los, ara ja són molt grossets. I comencem la costura. Bé, agafem i comencem per dintre. L'agulla surt de dintre cap a fora, estirem, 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 fins que el nus fa tope. A continuació, entrem de fora cap a dintre amb l'agulla pel segon forat, Bé, segon forat. I tirem
Tots els passos hem d'anar activant per a que quedi bé. Això sempre, en enquadernació, sempre ben activat. En aquest cas, en aquesta costura de cadeneta, el que farem ara és apartar una miqueteta el nus per no pinçar-lo, ¿vale? I tornar a sortir pel primer forat. ¿Vale? I ara agafes i tornes a entrar pel segon forat. D'aquesta manera, ara deixem l'agulla perquè quedi un fil al costat de l'altre, el que volem és que aquí hi hagi dos fils. Veus? Dos fils. Va, ara tirem ben tibat i sortim pel tercer forat. 1, 2, 3, pel tercer forat. I quan estem aquí fora, sempre ja us dic, ben tibat. Quan estem aquí fora, la costura de cadeneta, el que fem és passar per sota d'aquest pont. Veus? Per sota d'aquest pont. Passem l'agulla, estirem, i quan estem aquí, tornem a entrar pel mateix forat. I estirem. Mireu. Veus? Que queda aquesta formeta com d'eslabon. No sé com se diu. Va, i això és el que hem d'anar fent fins baix. I arribem a la punta. Quan estem aquí a la punta, si passa això, que se munta un damunt de l'altre, l'únic que hem de fer és passar l'agulla així, estirar i ja està. Solucionat. Llavors, hem arribat a baix de tot. Hem de fer un nus de remate, perquè tot això no se mos descusi. Doncs, mireu, per a que el nus mos quedi aquí, el que has de fer és passar per sota d'aquest pont i quan quasi ja l'han passat tot, passem per dins d'aquesta boleta. A veure, veus? Per dins d'aquesta boleta. D'aquesta manera, quan estiraràs cap a tu, el nus te quedarà just al forat. Vale? Jo recomano fer 2 nusos, no fos cas. Bé, així, ben apretadet, i aquí, ja està, i tallem. Llavors, aquest quadrat, fem així, i ara l'hem d'alinear, vale? Si us fixeu, això ha de quedar així en punxa, per què? Perquè és aquest gruix de fulls que tenim aquí, és el que surt cap aquí. Jo ho deixo així, la veritat. A mi m'agrada que es vegi que està fet d'una manera artesanal. Això també és important. Una vegada pressioneu aquí al mig i tal, amb la plegadera, a veure, si no teniu plegadera encara, podeu fer amb un cúter, amb la tisora, amb, jo què sé, apretant bé els dits. Que veus, la plegadera sembla una tonteria, però amb aquesta eina ajuda moltíssim a fer pressió, queda molt bé. El que us deia, bueno, veus? A veure, el que deia, això d'aquí, jo no ho perfilo, vale? Jo ho deixo així. Però si tu així no t'agrada, sempre ho pots tallar. No és fàcil, a vegades costa una miqueteta, però es pot fer, vale? O portar-ho a la copisteria i demanar que t'ho tallin. Però jo trobo que així queda prou bé. Vale? Això ja estaria, això ja és una llibreteta. Una llibreta per prendre notes, per tot el que algú li doni la gana. Però, vamos, jo ara el que faria és decorar-la una mica, perquè una mica sosa. Decorar-la se pot decorar de 1000 maneres. Jo ara decoraré algunes i us les ensenyo.
Mentre t'ensenyo com decoro el quadernet que acabem de fer, et vull dir primer que res, mil gràcies per estar mirant aquest vídeo. En sèrio, és el primer tutorial que penjo al YouTube i em fa moltíssima il·lusió que m'acompanyis. Segon, m'encantaria saber què t'ha semblat. Digue'm en comentaris si ja el sabies fer, si l'has provat de fer i si és així, com t'ha quedat, si tens alguna pregunta o el que sigui. També agrairé, com fan totes les youtubers, un like, que et subscriguis i totes aquestes coses. Realment saber que algú em mira em motiva a penjar més vídeos. Et deixo per aquí, no sé ben bé on, perquè mentre estic gravant aquest àudio encara no sé com es fa, un enllaç del següent tutorial i a la caixeta d'informació un altre enllaç que et portarà a la meva pàgina web per si la vols xafardejar. Bé, moltes gràcies per mirar fins al final. Ara et deixo amb una mica de musiqueta mentre acabo de decorar-lo i ens veiem al pròxim taller. Adéu!